Una casa feta a mida no és aquella que et deixa escollir entre uns quants dissenys i triar els acabats que vulguis. El concepte casa a mida va molt més enllà i té en compte els teus gustos i necessitats des de molt abans de posar un totxo. O una fusta, en aquest cas. La personalització d'una casa comença per entendre la manera de viure el dia a dia d'una família. Només així es pot pensar un disseny que respongui realment a les seves necessitats. Fustec entén aquest procés com un acompanyament. Això vol dir que tot es fa segons el vostre gust des del principi i amb l'assessorament expert dels seus tècnics. Fustec no treballa amb predissenys ni amb estructures prefabricades. De fet, tot el que veieu aquí ha estat fet des d'un principi, segons el gust dels propietaris de la casa, i això sí, amb la traça d'un bon arquitecte fent el projecte. Fustec només us donarà tota la informació tècnica necessària perquè pugueu fer la millor tria. A partir dels vostres gustos i necessitats, els tècnics estudiaran el terreny, la normativa, l'orientació, la topografia. Tot el que tingueu al cap és tècnicament possible gràcies a unes màquines de tall digitalitzat que ens permeten fabricar pràcticament qualsevol cosa. En tenir fàbrica pròpia, Fustec es fa càrrec de tot el procés de construcció. Comprar les fustes, tallar les peces, fer el premuntatge i acabar muntant la casa sobre el terreny. I el millor és que podeu seguir el procés implicant-vos en totes les seves parts, per assegurar-vos que teniu una casa de fusta a mida de veritat.